A Bunyola avui molt ja estan assabentats de l'errada. El club de futbol del poble ha venut paperetes per la grossa amb un número incorrecte. Na Bàrbara ens el mostra, el 85.125. Me van enviar un WhatsApp i me van dir... I és que me va dur la loteria i també me va dir... Resulta que un error d'imprenta ha fet que no s'hagi venut un número assignat al club, el 86.125. El club ja ha comunicat la feta a la web, per xarxes socials i premsa escrita. Alguns, com a Naixelo, encara no els havia arribat la notícia. Un poc raro, diria jo, no? Perquè molt enterem aquí per la tele que s'ha canviat el número de la loteria de futbol. El Bunyola Club de Futbol va intentar comprar el número que apareixia a les paperetes, però no ha estat possible. Finalment, ha aturat la venda en 3.500 paperetes. Vam enviar per correu electrònic una foto del dècim i, clar, potser en la tecla ja o el que sigui, allà on hi ha un 5, i tocaria un 6. Però, vamos, nosaltres també potser havíem d'haver mirat o confirmat, però te fies com qualsevol cosa quan compres una cosa. Quan compres una cosa te fies que està bé. De fet, el Bunyola Club de Futbol ja ha fet constar davant notari que el número vàlid per al sorteig és el 86.125 i no el que consta a les participacions, el 85.125. En aquest comerç del poble on venen la loteria també en duen dues participacions. Aquí, a part de l'anècdota, s'han trobat en les peticions d'enguany dels més supersticiosos. Quin és l'article que és? 151. 155. 155. 155. No, 155 diuen ja no... Ni és 13 tampoc. Els 13 també començam per juliol i els 13 pràcticament ja no n'hi ha. A dos dies del sorteig de la grossa ens trobam amb grans aficionats de la loteria, amb moderats i amb els més escèptics. Canto el 23, però bueno, no sabe. Me gusta el 33 també. Quan són a compartir, jo, un dia és així, un dia és la neta, i ja veurem si tenim sort. El 9 és fijo, el 85.859 és fijo. 2, 5 o 6, com cada any, supos que ens quedarem igual. Si tens salut, ja ho tens tot. Bueno, faria qualque inversió, sí, sí. Jo m'estim més fent qualque inversió. Esperem que enguany algú de les illes pugui complir els seus somnis.